Que s'acosta el dia de la vaga general, els sindicats es mostren cada vegada més actius. L'últim moviment l'han protagonitzat avui mateix a Granollers els principals líders sindicals d'UGT i comissions obreres. Un i altre estan convençuts de l'èxit de la vaga i una vegada més han denunciat la desaparició de pancartes a favor de la protesta a la capital vallesana. Els sindicats UGT i comissions obreres estan convençuts que la vaga del 29 de setembre paralitzarà el país i servirà per obrir la negociació de noves mesures anticrisi que tinguin en compte els treballadors. Els secretaris generals dels dos sindicats, Josep Maria Álvarez i Joan Carles Gallego, han participat aquest dilluns a Granollers a una reunió de treball, on han advertit que la principal prioritat és garantir el dret de vaga. La gent ha de saber també que tindrà piquets, que han de servir per donar cobertura a aquells treballadors i aquelles treballadores que tenen un contracte temporal i que han de justificar a l'empresari que no van a treballar perquè s'han trobat un piquet. Nosaltres ja estem entrant en contacte amb determinats empresaris per recordar-los el dret constitucional a fer la vaga per part dels treballadors i nosaltres això ho garantirem. Els sindicats recorden que la reforma laboral és letal per als treballadors de tot tipus d'empreses, ja que facilita els acomiadaments i afavoreix els contractes temporals. Per això volen que res impedeixi la participació massiva a la vaga, malgrat les pressions que puguin patir alguns treballadors. Sí que s'estan produint apretades perquè la gent no faci vaga, amb empreses petites i fins i tot el sorprenent és que amb administracions públiques. L'acte també ha servit per denunciar que des del mes d'agost han desaparegut 40 pancartes que anunciaven la vaga. Els sindicats insinuen que alguns ajuntaments els posen dificultats per fer publicitat de l'aturada. Ens hem posat en contacte amb els Mossos, amb l'Ajuntament, i el que farem és continuar denunciant que aquestes actituds antidemocràtiques entenem que no tenen sentit. La desaparició d'aquestes pancartes ha obligat els sindicats a treballar contra rellotge per fer-ne de noves.